Shalom. Un nom poc complicat té aquesta paraixà, Behalotcha. El seu significat és quan facis pujar, i en el seu context vol dir quan facis pujar els llums enfront de la cara del canelobre i il·luminaran els set llums. Aquest fer pujar vol dir encendre els llums, perquè el foc se'n va cap amunt. Malgrat que el Creador és la font de la llum i que la llum eterna emana d'ell, ha volgut que siguem nosaltres els que encenguem els llums davant ell. En realitat, aquesta és la nostra funció en el món, la d'encendre els llums, tant els físics del temple com els seus paral·lels, els llums de la saviesa que il·luminen tots els aspectes de la nostra vida. Tanmateix, la redacció del verset és molt enrevessada. Què vol dir? Enfront de la cara del canelobre il·luminaran els set llums. A quina cara es refereix? Podria significar que il·luminen el que hi ha enfront del canelobre. I aquí hem de recordar el que hem vist al final del llibre de Xumot, a l'Èxode, que el canelobre estava just enfront de la taula, com si volgués dir que la saviesa ha de donar sentit a la riquesa que se mostra damunt la taula. I afegeix el verset mencionat que l'encesa dels llums ha de ser davant del Creador. Vol dir no una saviesa qualsevol, sinó la que està ben enfocada segons la voluntat del Creador. És el que ha de donar llum a la nostra vida. Shalom, shalom.